en directe. I en directe que ens anem d'una manera no física, però quasi a Benidorm. Ens anem cap allí. Cap allí. Res, perquè a finals de gener, Festival de Benidorm, ho tenim ahir, te'n vens en mi. T'hem tocat el tendre, Joan Milian. Me l'has tocat. Avui jo puc estar xerrant diverses hores, però no, tenim uns minutets. Sí. I per això volia que parlàrem perquè el palmarès que tenim al Benidorm Fest, als valencians, ens deixa de categoria. De fet, últims guanyadors, anem a la pantalla i veiem... A veure, darrers guanyadors, Blanca Paloma, Nebulosa, tenim així, dos valencians. I els dos últims, justament, també, dos seguides. I per això avui vos volia proposar d'escoltar totes les propostes que tenim de valencians a l'edició d'avui per veure si podem revalidar el títol. Vinga, va. Primera proposta que tenim valenciana. Qui tenim? Qui són? Què et pareix? Molt bé, molt poperos, molt poperos. The Kingdom. Et conto un poc la història d'este grup perquè Moncada, tenim... Este grup va néixer a Moncada. Tant Javi com Jorge es van conèixer estudiant allí comunicació audiovisual i més tard van conèixer a Madrid a Anne. Podríem dir que este grup es va formar a Moncada i representaran a Me Gustas Tu al Benidorm Fest. I és el grup, com a curiositat, que els fans van triar com a grup ideal per a representar a Espanya a Eurovisió. Escolta, quants són? En total, quants són? 16. Són 16. I valencians en tenim enguany? Tenim 3. Anem a per la segona? 3, a veure, va. Vinga, anem a per la segona. Estos són Sonia i Selena. I Selena. Tal com escoltes... Sonia i Selena, les típiques. Les típiques. Yo quiero bailar... Selena de Castelló. Sonia de Barcelona, així que podríem dir que el 50% de Sonia i Selena són de Castelló, la morena. La morena Selena. La morena Selena. Escolta, Anixí de les Cendres... I damunt la cançó Reines, la candidatura encara és més valenciana perquè el compositor Marc de Sousa, que és Marc, el de Nebulosa. El de Nebulosa, vaja, és el compositor, així que juguen en un poquet de ventatge. Mira, Sonia i Selena. Sonia i Selena. Tornen en guany. Última proposta, a veure què et pareix. A veure. Uau, estos són ahí... Ahí tenim. Mauot, d'Almassora. És un des que ningú coneixia abans pràcticament, però que s'ha presentat entre els 16 finalistes així a representar-nos en el Benidorm Fest, que el tindrem damunt de l'escenari. Escolta, música canyera, Canyera. Diferent cadascuna, també, Els valencians, 3 propostes diferents, però anem amb energia, Escolta, tu tens el teu favorit o què? Anem cap a taula. Jo tinc favorit. No vas a mullar-te, no? No vaig a mullar-me encara, però els valencians m'agraden els 3, i m'agraden de veritat els 3. Creus que tenim possibilitats? Jo crec que sí. Valencians per a revalidar el títol. Sonia i Selena seria una fantasia, la veritat. Jo crec que s'ho estan treballant, Se ho estan treballant, clar. A més que estar al Benidorm Fest, això deu de ser espectacular, però millor que ens ho conte l'últim artista que hem vist i que hem pogut escoltar un taste de la seva cançó, que és Mauot, és Roberto, és un dels 16 artistes, el tenim a l'altra cosa de la pantalla i presenta aquesta cançó, aquesta proposta Raggio di Sole, una cançó en italià, a pesar de ser valencià. Ara ens contaràs, Roberto. Enhorabona en primer lloc i bona vesprada. Bona vesprada a tots. Moltes gràcies per convidar-me així al vostre programa. Escolta, Roberto, estic un poc confusa perquè la cançó és en italià. Quina relació tens ahí amb Itàlia, no? I per què decideixes apostar per aquesta cançó? La cosa, bueno, l'italià, entre cometes, és una mica una excusa a nivell de generar una dualitat dintre de la cançó, en el sentit que volia utilitzar l'espanyol, però volia utilitzar un altre idioma per a marcar molt més a través del text la dualitat de la raó, del motiu principal de la cançó, que és el noi interior, el xiquet interior. Roberto, tenies ganes d'assaig escenari. Com és anant en els companys? Com veus aquesta edició? Pues la veritat, ja ho vaig dir, al primer vídeo que ens van demanar de fer per a la televisió, ja vaig dir que és una edició molt potenta. Crec que enguany no hi ha una cançó, a més, que digués, ostres, aquesta o aquesta destaquen, o podria ser la que se'n vaig a Suïssa. No, enguany tenim gent molt potenta, a més, a nivell vocal, i crec que si tot mos is bé, jo desitge que ens isca tots molt bé, crec que serà espectacular. Espero que sigui així. Roberto, com reps aquesta notícia? Perquè, clar, eres un artista independent i de sobte el veus en aquesta magnitud, no?, que és el Benidorm Fest, i en el que podries arribar a aconseguir. És molt.
Pues la perspectiva... A veure, jo també he viscut això en l'antic festival de Benidorm. Entonces no em ve de nou el fet de participar en un festival d'aquesta envergadura i em trobo molt relaxat. I això és la veritat. I en el sentit de ser una persona independent, efectivament, sóc jo el que s'ho fa pràcticament tot i no és algo que m'atemoritze ni res. Tampoc tinc si soc sincer, unes expectatives molt més enllà del Benidorm Fest, però si la gent vol més Mauot en directe, pues anirem a fer directes, actuarem per ahí on faci falta i veurem fins on mos porta el Benidorm Fest. Nosaltres t'augurem que arribes molt i molt lluny i sobretot que disfrutes, perquè al final és el millor objectiu que ens podem marcar i més si sou artistes. Mauot, Roberto, moltíssimes gràcies per atendre's. Molta merda, ja queda poc i nosaltres continuem parlant, de fet, d'esta cançó. Moltes gràcies, Roberto, perquè fa molt poquet, Joan, vas estar al seu costat, vas anar a Almassora justament per a parlar de Raggio di Sole, d'este tema que presenta Mauot i en el que d'alguna manera és com un viatge a tota la seva trajectòria i també al seu xiquet interior. Ho veiem. Recordo que a l'escola alguns volien ser astronautes, algunes ja volien ser bomberes i alguns tenien la mirada fixada en els fogons. Tots teníem una vida per davant i molts somnis que complir. De menuda volia ser princesa. Jo sóc una de les persones que ha complit el somni de la seva vocació. De pequeña quería ser maestra desde siempre. Música. No sabia com ni de quina forma, però volia música. Yo le daba clase a mis muñecas y a las mascotas que tenía. I a Almassora, un xicotet Roberto ja somiava en pujar-se als escenaris. Soc Mauot, soc un dels 16 participants del Benidorm Fest 2025 i soc d'ací, d'Almassora, de Castelló. Raggio di Sole, la cançó parla del xiquet interior que portem tots dins. El Mauot xicotet jo crec que es comença o li fa una miqueta de clic en l'any 1982, quan veu el videoclip de Michael Jackson, Thriller. I vaig dir, jo vull ser com aquest tio. El primer que vaig fer és dir-li al meu pare, ei, tinc unes cançons fetes, m'agradaria entrar en l'estudi i gravar-les. I ja des de fa, vora 15 anys que pràcticament visc d'això. Poquets dies, com te prepares per a aquesta experiència? El que estic fent és recreant tots els dies una espècie de xicotet a semifinal tots els dies, sabent com estic al final del dia, com estic jo vocalment, sobre les 10, 10 i mitja o per ahí, molt relaxat i amb moltes ganes de donar-ho tot al Benidorm Fest. Encara i tot això, l'única pretensió, la principal, quasi te diria fer-me una espècie d'autoregal, d'estar en aquest escenari i dir, Roberto, disfruta. De fet, no és la primera vegada que te vegem a Benidorm, que el 2001 ja te van veure ahir. Jo crec que quasi és premonitori el 2001. Prepara't que en el 2025 tornaràs, que després va fort la cosa. Jo en realitat estic presentant tot un viatge en el temps. La veu principal pràcticament és una balada italiana, dels anys 70. L'únic que he fet és portar els ritmes que a mi m'han agradat molt més dels 80 i dels 90. La vida ens porta per camins diversos, però mai hi ha que oblidar la veu del xiquet interior que portem dins. A mi yo pequeña le diría que siguiera disfrutando de las pequeñas cosas, porque en realidad el valor está en las cosas pequeñas. Que el futur és incert i que el millor del món és lluitar sempre per la teva vocació. Que nunca tire la toalla, que siga adelante siempre por aquello que quiere, por sus sueños. Els anys viscuts fent el que t'agrada, la veritat és que no tenen preu. Saps què passa? Que jo encenc, Roberto Xiquet. Enhorabona. Estem ací i estem disfrutant de la llibertat de fer el que tu volies sempre i de fer-ho ara mateixa tot junt. Obra, artista, xiquet i cançó. És molt xulo.
Que bonic, aquest missatge que ens llança Roberto amb aquesta proposta per al Benidorm Fest, i volem parlar i continuar completant tot el que va envoltar a este moment d'esta persona, d'Almassora. Volem parlar ara amb Juan Sebastián Domínguez, que és escenògraf i que va fer-li l'escenografia a Mawot i també a altres artistes, altres propostes de Benidorm Fest, i a banda també és que l'any passat la va fer a Nebulosa. Juan Sebastián, muchísimas gracias por atendernos. Buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Muchas gracias. Muy bien, nosotros muy contentos, deseosos ya de ver... Es muy pequeño, no lo hablo muy bien. Sí, no, ya te estoy hablando, Tú no te preocupes que nos vamos a entender. Te estaba preguntando que ya tenemos ganas de ver esa puesta en escena. Tú eres el encargado de complementar y que ese sueño de Roberto se cumpla de alguna manera no artística en ese escenario del Benidorm Fest. ¿Qué es lo que vais a hacer? ¿Nos puedes adelantar alguna cosa? Bueno, pues estamos trabajando bastante duro. No podemos contar mucho, porque ya sabéis que todo esto se guarda bajo secreto de sumario hasta que no llegue el día de la gala, de la semifinal. Pero sí que va a ser un viaje muy bonito. Porque Roberto, con su canción, a medida que lo hemos trabajado con mi compañero, con Israel Reyes, todo el análisis de la letra de la canción, lo que quiere contar y demás, yo creo que va a ser un regalo que él se está haciendo a sí mismo, y también un viaje personal que yo creo que va a tocar la sensibilidad de la gente. Además, Juan Sebastián, sí que podemos hablar de lo que pasó el año pasado, que sí que estuviste con Nebulosa todo ese viaje. ¿Cómo fue estar con Mary y con Marc? Pues la verdad que es súper chulo. O sea, fue una experiencia increíble porque ellos, cuando se pusieron en contacto con nosotros para trabajar, pues nadie nos imaginábamos que íbamos a terminar en Malmö, en Eurovisión. Entonces, mira, justo ahí estábamos en una de las sesiones de trabajo, de visionado de los ensayos, analizando qué se podía mejorar, cómo se podía cambiar. Y muy bien, porque tanto Marc como Mary son súper generosos, se dejaron hacer de todo. O sea, le hicimos una propuesta que iba un poco fuera de su estética, de lo que ellos venían trabajando y demás. O sea, confiaron mucho en Israel y en mí para que le montáramos este chiringuito que le hicimos. Y muy bien, ya te digo que se creó una pequeña familia, tanto con ellos, con Ani, la batería, con Josu y César, los bailarines, y mira, llegamos a Malmö. Claro, y tant. Y seguro que este año también tienes algún éxito, porque claro, son 3 propuestas en las que estás trabajando. Ahora nosotros, obviamente, nuestra apuesta es Mawot. Mawot, Roberto de Almassora. Así que te deseamos muchísima suerte, mucha mierda que se dice en estos casos, muchos éxitos, y estaremos cotilleando todo lo que pasa en Benidorm Fest, que estamos deseándolo. Muchas gracias. Encantados, y venir a vernos. Claro. En cuanto pueda contar algo más, iremos dando información. Hecho, lo tenemos en cuenta. Muchísimas gracias, mucha suerte y a seguir trabajando. En fi, Joan, després tornem per a parlar d'altres temetes un poc més relacionades en aquestes dates, no? Clar, de la data que estem, perquè sempre es parla d'això de any nou, vida nova, volíem abordar un poc això. Efectivament, perquè en Cap d'Any ja s'ha convertit en un moment de reflexió, d'introspecció, per a canviar alguns aspectes de les nostres vides que ens agradaria millorar d'alguna manera. Amb els propòsits d'any nou ens marquem una data al calendari per a canviar, però aquests propòsits són realistes? Què fa falta perquè no es queden en